I el consell de la setmana és Joc Net, el comportament esportiu de les famílies. Tal com hem comentat en anteriors tips, l'esport és salut i també transmissor de valors que ajuden els nostres nens i nenes a créixer i a formar-se com a persona. Per als infants, les famílies són un dels referents més importants i, per tant, un model a seguir. Per això, és necessari que ho tinguin present i es responsabilitzin dels seus actes en tot moment. Malauradament, en les competicions esportives, sovint veiem actituds i comportaments de la graderia que són un mal exemple per als nostres infants. A continuació, un seguit de consells per ser el públic que mereixen els vostres fills i filles. 1. Genereu un bon clima a la grada. L'ambient que genera la grada es veu reflectit en l'esperit esportiu de la competició. 2. Respecte a l'equip tècnic, la tutora de joc i el comitè de valoració. Són professionals de l'esport i tenen una tasca de gran responsabilitat i compromís. Respecte a les seves decisions, encara que a vegades no hi estiguis d'acord. 3. Aplaudiu i reconeixeu l'esforç i la implicació de tots i totes les esportistes, independentment dels colors que representin. I 4. Accepteu els resultats. La victòria va més enllà de la puntuació d'una competició. La victòria és el conjunt d'experiències i aprenentatges que fan més esportiva la persona. Teniu un paper clau per impregnar l'esdeveniment d'esportivitat, humilitat i joc net. Un consell de valors per un esport en família.